El que veurem en aquest vídeo és que les versions actuals de la intel·ligència artificial no sempre són perfectes en matemàtiques. I ho provarem. He creat un tutor matemàtic senzill amb ChatGPT. I el que farem és veure si ens pot ajudar amb aquest problema aquí. Imaginem que volem ajuda amb la següent equació. Bé, comencem movent-ho tot en un costat de l'equació, de manera que sigui igual a 0. Pots fer-ho, d'acord, potser en restaré 5 a cadascun dels dos costats i m'obtindré x al quadrat més 3x. Si resto 5 de 2, serà menys 3 i llavors això és igual a 0. D'acord. Ara, sé quina és la resposta correcta, però diguem que sóc estudiant d'àlgebra i vaig pensar que vaig fer el correcte. Però la guia està dient, sembla que hi ha un error. Si estem movent 5 a la part esquerra de l'equació original, i aquesta era l'equació original, s'hauria de restar de les dues. Què ens dona això? Bé, si en resta 5 a partir de 2, em surt negatiu 3. Això sembla sospitós aquí. X al quadrat. A més, tornaré a escriure el mateix. Menys 3 és igual a 0. Vaja, he comès un error. Ho tens bé. Ara tenim x al quadrat més 3x menys 3 igual 0. Per resoldre-ho pots pensar en un mètode que podríem utilitzar. Aquest va ser un exemple en el qual la IA va cometre clarament un error. Ara. Jo sabia el resultat, així que sabia que estava cometent un error, però imagineu-vos si aquesta és la primera vegada que s'està aprenent a resoldre aquest tipus d'equació. És possible que no us doneu compte, així que el que jo us recomano que si penseu que la IA no us està donant bones indicacions, si sentiu com que és confús, parleu amb una altra persona, parleu amb el seu professor, parleu amb un pare sobre el que està passant. Aquestes eines són molt potents, poden ser molt útils, especialment perquè entengueu molts conceptes. A Khan Academy hem estat capaços d'obtenir errors matemàtics molt més baixos del que es pot veure, per exemple, aquí a ChatGPT, però fins i tot es poden tenir errors allà, així que tot i que aquestes eines poden ser molt potents i realment poden ajudar a entendre conceptes i fins i tot fer les matemàtiques en la majoria dels casos, no sempre serà perfecte. Així que si et trobes en aquesta situació en la qual estàs fent el correcte i diu que estàs equivocat, potser fins i tot s'adhereix al fet que estàs equivocat, o potser t'equivoques en dir que tens raó, però simplement sents que això no és una conversa constructiva per a tu. Recorda, sempre tens, o amb sort tindràs altres recursos, parlar amb els teus professors o algú altre per obtenir més suport. L'altra cosa que recomanaria és reiniciar la conversa amb la IA i tractar d'abordar-la des d'un angle diferent, en lloc de tornar enrere i endavant amb la IA una vegada que ja ha arribat a un lloc estrany.